Aquest diumenge, Sant Julià del Llor i Bonmatí celebrarà la tercera Anar-hi Bike, una marxa BTT popular que recorrerà varis dels camins i corriols del municipi a través d'un recorregut ple de canvis i desnivells que farà gaudir els amants d'aquest esport. Aquesta idea sorgeix d'uns amics d'aquí al poble que vàrem decidir que ens agradava molt la bici i anar fent coses d'aquestes i vam demanar per poder-ho fer, a veure si algú ens ajudava, i l'Anar-hi Anant ens ha donat un cop de mà i aquesta és la tercera edició que fem de la marxa. Va sortir tot a través d'uns amics. Perquè cap de setmana tenim un recorregut de marxa de bicicleta de BTT, una de 25 i una de 35 quilòmetres, tot corriol, o quasi bé tot corriol, per quasi bé tot el públic que estigui una mica ben preparat. Això ho vàrem començar al principi, que ho fèiem com a amics, i vàrem fer una ruta una mica assequible per tothom. Però hi havia gent que ens deia, ostres, l'any que ve si podeu fer una mica més complicat, més corriols, no tanta pista, perquè era molt rodador, i cada any, l'any passat ho vàrem fer-ho més corriols, i a la gent els hi va agradar molt. Doncs aquest any encara més corriols i més tècnic. Ara, avui en dia, estem a unes 90 persones. El primer any va ser el que diem, vàrem ser 170 persones, però hi havia de tot. L'any passat vàrem ser menys persones, a més nivell, i aquest any som 90 i pico persones i en principi en una setmana pensem arribar com a mínim a les 170-180 persones amb nivell. Teníem les obertes les inscripcions fins al dia 23, però si veiem que el dia 23 no s'han apuntat, deixarem les llistes obertes fins al mateix dia. És un recorregut molt divertit i farem tot el possible perquè s'ho passin bé. I que la gent que els agrada fer el corriol, quedaran avorrits i tot. L'Anar-hi Bike 2024 sortirà des del pavelló municipal de Bonmatí. Allà a les 7 del matí es començaran a repartir els dorsals i a les 8:30 es donarà el tret de sortida de la marxa. A prop de 300 participants sortiran de la meta per afrontar-se a un innovador recorregut ple de diversions pels competidors i competidores.